Hola, bona nit. Soc Ramon Alcoberro, ponent de la secció de Filosofia i també membre de la Junta de l'Ateneu Barcelonès. Vull que les meves primeres paraules siguin per donar-vos les gràcies per la vostra presència aquesta nit, per parlar sobre un tema, per discutir entre tots, per reflexionar sobre una qüestió que em sembla que té un cert sentit, fins i tot un cert sentit social, gairebé gosaria dir un cert sentit polític, que és el tema de la crisi dels símbols, que és el tema de com està canviant la percepció de la simbòlica i la percepció de la tradició. Totes les societats funcionen a base de tradicions, de costums, i per la raó que sigui, i això és una de les coses que ens agradaria esbrinar aquesta nit, en aquests moments hi ha una crisi tremenda de la funció simbòlica i una crisi tremenda, impressionant, de les tradicions. I bàsicament, diguem-ho clar, de tradicions nostrades que tenen segles, que venen de molt lluny i que s'estan exhaurint o que sembla que s'estiguin exhaurint. Bé, aquest és un tema que és complex i a la secció de Filosofia de l'Ateneu ja fa temps que es va plantejar aquesta qüestió. Vam decidir fer dues conferències, la primera és avui, que ens plantegem si encara té sentit celebrar Nadal, i la propera la farem el mes de febrer, que discutirem sobre el tema de la tradició i el món rural i el món agrari amb el Pep Coll, el novel·lista, que és, com tots sabeu, un gran coneixedor del món del Pirineu i que també ens pot plantejar la qüestió de la crisi de la tradició, diguéssim, en el món més agrari, en el món que se suposa que era el lloc on es guardaven certes essències i potser ara aquestes essències o ja no existeixen o ja no es guarden. Bé, tenim amb nosaltres dues persones que han reflexionat molt, dos pensadors catòlics, dos pensadors que no han amagat mai un plantejament clarament confessional i que em sembla que en aquests moments en què tothom dissimula moltes coses se'ls ha d'agrair encara més que no hagin dissimulat mai, dos pensadors que són gent de l'absoluta i total modernitat però que es mantenen en un món tradicional, en un món catòlic, reflexionant des de la modernitat, no contra l'integrisme absolutament, que són el Francesc Torralba, professor de Filosofia de la Universitat Ramon Llull, autor de moltíssims llibres. Us recomano el que va fer amb en Villatoro fa un any o així, que es diu Amb Déu o sense, i em sembla que em presentes un, no sé si demà o demà passat, que també. Bé, després tenim també el professor Raimon Ribera, professor de Ciències Socials a ESADE, que va estar al Departament Internacional de Banca Catalana, que va ser gerent de la Fundació Miró, que és una persona que ha publicat un llibre molt interessant que es diu El diàleg interreligiós. Bé, ens interessa plantejar això, en un món multicultural, en un món en plena crisi de símbols, quin paper té Nadal? S'ha acabat convertint en una festa del Corte Inglés? Jesús neix en la planta tercera del Corte Inglés o a Belém? I això què vol dir? Nadal està sotmès a una mutació cultural i el concepte de mutació cultural, ho dèiem l'altre dia amb alguna gent d'aquí de la secció de Filosofia, el concepte de mutació cultural em sembla que és més interessant que no pas el concepte de canvi cultural. És una mutació és molt més ràpida que un canvi. Els canvis poden ser més o menys lents, les mutacions són molt, molt ràpides. I segurament Nadal està sotmès a una mutació cultural impressionant i em sembla que és una idea que val la pena pensar. Bé, hi hauria un perill, per mi, hi hauria un perill important, que és substituir un símbol càlid, un símbol d'amor, per un capitalisme, per una consciència purament consumista que em sembla d'una buidor, fins i tot d'una buidor metafísica brutal, i em sembla que és un tema que ha de ser preocupant. Preocupant perquè parla de les arrels culturals del nostre país, de la nostra cultura, de la nostra manera d'entendre el món. Aquesta mutació em sembla un símptoma del que està passant i ja no m'enrotllo més. Tenim avui dos personatges que saben molt sobre símbols, sobre tradició, sobre canvi cultural i per tant és a ells els que us correspon parlar. Començarà el professor Raimon Ribera, del qual us vull recomanar altra vegada el seu llibre El diàleg interreligiós. Em sembla que és un text que val la pena llegir-se.
I després, en tot cas, tenim el professor Torralba i al final tindrem 10 minuts per comentaris, debats, discussions. Moltes gràcies, Ramon. Bona tarda a tothom. Jo començaré d'una manera molt senzilla i molt disciplinada. Jo acostumo a ser bastant obedient. Per tant, si vostès els han convocat a partir d'unes preguntes que figuraven en l'anunci del programa, jo començaré mirant de contestar aquestes preguntes. La primera pregunta era si encara té sentit celebrar el Nadal. I aquí la resposta serà radical i absoluta. No només diré sí, diré i tant. El Nadal és probablement el moment celebratiu més potent de l'any. Quan l'any acaba, un any acaba i un de nou comença, on es fusionen tota una sèrie de tradicions i de moments que li donen una potència simbòlica molt alta, diguem-ne, no? I suposo que si s'ha mantingut fins ara tota una sèrie de tradicions és perquè en aquest moment agafen un cos especial. La segona pregunta és si continua sent una festivitat religiosa. I aquí jo també diria que sí. Diria que sí perquè em sembla que, tal com han anat les coses, i és normal que hagin anat així, la combinació entre una dimensió, diguem-ne, còsmica, això que normalment diem el solstici d'hivern, o sigui, aquí hi ha un fonament còsmic de la celebració, que és el moment en què el dia deixa d'escurçar-se i comença a allargar-se. Aquest és un element objectiu que va ser interpretat i celebrat, suposo, des de la nit dels temps pels humans més antics, diguem-ne. Llavors, aquesta dimensió còsmica objectiva ràpidament devia ser formulada no només en termes, diguem-ne així, de constatació d'un fet natural, sinó donant-li una interpretació simbòlica, i se'l va viure com una simbologia, que va anar derivant cap a tot un cos de simbologia religiosa, cristiana i precristiana, diguem-ne. Llavors, aquest paquet del fonament còsmic i les simbologies precristianes i cristianes s'ha fet un tot que a mi em sembla indestriable. I el Nadal té la gràcia, això, d'aplegar aquest paquet, si voleu, d'alguna manera sincrètic, de tradicions. Llavors, destriar això seria molt complicat. La història pesa, vulguem o no, i voler recuperar, per exemple, una celebració del solstici d'hivern sense referència a l'infant, ho veig inviable, d'alguna manera, no? I probablement no només seria inviable, sinó empobridor. En el moment aquest nadalenc, és bonic de veure com aquest moment del solstici, que és el moment que es podria interpretar com el sol que reneix, que torna a créixer, per tant, si torna a créixer és petitet, en aquell moment és petitet, ràpidament va introduir aquest símbol de veure aquest sol petitet que reneix com un infant. I un infant que, com que és el sol, és lluminós. I el sol estava normalment associat a la divinitat, per tant, és un infant diví que neix i il·lumina. Llavors, el cristianisme, evidentment, va vincular aquesta tradició amb la persona de Jesús i tenim aquí tot un paquet ben trebat on s'ajunten, no diré que es barregen, s'ajunten, s'estructuren aquests termes. Després, una mica més endavant, els hi passaré uns quants quadres sobre Nadal, precisament per intentar seguir-hi aquests trets simbòlics. El que passa que, esclar, això que els deia que ja serà inevitable destriar i voler separar elements més naturals d'elements més religiosos, demanarà saber recuperar una concepció positiva dels mites i símbols i un desig d'apropar-s'hi constructivament, de llegir-los bé i de treure'n el que ens poden aportar. Jo em sembla que el repte principal que tenim ara és aquest. No és dir això els símbols ja no té cap interès, sinó dir, a veure, què diuen, què ens aporten, què en podem treure, com els podem llegir, com podem tornar a aprendre a llegir-los. Aquí, ho comentava abans amb en Ramon, tenim un problema que és que l'Església sovint s'ha mostrat molt intransigent
en una interpretació literal dels textos i li ha costat deixar que passi per davant sobre la interpretació literal la interpretació simbòlica. Els textos no només diuen una cosa, sinó que volen dir més enllà d'aquesta literalitat que descriuen. Però aquest fer-los dir això que poden dir i volen dir no és fàcil, s'ha de treballar d'una certa manera. I entre la mandra i la dificultat de fer això i l'opció literalista, diguem-ne, o fonamentalista, digueu, si voleu, de molts sectors i de molts moments de les tradicions, doncs això ha acabat de dificultar el tema. Amb la qual cosa, si afegim tota la racionalitat de la modernitat pel mig, més aviat també poc donada a obrir-se aquesta lectura simbòlica de les coses, el paquet s'ha complicat bastant. Per tant, avui dia tenim al davant la dificultat de com reaprendre a llegir els símbols entre dos pols, el racionalista i el literalista, que ens fan més nosa que servei per fer aquesta tasca. Això, com ho farem, no ho sé, però ho hem de fer. Ho hem de fer perquè perdre tota la càrrega simbòlica de la tradició és un crim. És un empobriment i és un crim per la història i pel futur. Perquè tot això que la història ens ha llegat és important per a les properes generacions. I si nosaltres no som capaços de fer aquest enllaç i de saber superar això de manera que aquests símbols puguin perviure i ser significatius per noves generacions, estarem empobrint la humanitat i estarem fent una vida més trista i avorrida del que pot ser, diguem-ne. Tercera pregunta era si som en una època de solidaritat obligada. Home, obligada no, però el cert és que el temps aquest nadalenc, per aquestes condicions de nucli d'hivern i aquest moment fort de renaixement d'una esperança, acostuma a remoure determinades fibres interiors que afavoreixen obrir-se als altres. I amb un accent especial en els més necessitats. Hi ha una obertura, diguem-ne, generosa, fins i tot compassiva. Llavors, és un temps de tendresa, de generositat, d'aflorament de la joia i l'esperança, dels bons sentiments, i això afavoreix la solidaritat. És bonic que hi hagi un temps on, d'alguna manera, tot, la natura i la tradició cultural ens acompanyin per fer un moment càlid, per fer un moment emotivament significatiu i tendre, si volen. L'altra pregunta és si és un període de consumisme. Clar, en tot això hi ha un cert fonament. Aquest temps especial que estem dient que és el Nadal ens porta sovint la sensació que se'ns fa un gran regal. Esclar, ja pels primitius veure que el sol no deixava de decréixer i que tornava a créixer i que, per tant, la vida continuava i que hi hauria un any més tot el cicle vital així, veure que la vida continua era ja un enorme regal. Que se'ns doni l'oportunitat de començar un nou cicle, de renovar-nos, és un gran regal també que rebem. O, en termes, si voleu, més teològics, que la pau de Déu sigui entre nosaltres representada per un infant de llum, això també és un regal. Aquesta imatge de l'infant ens ve com alguna cosa que se'ns regala, i ens la regala la nit, i ens la regala la terra, i ens la regalen els àngels, diguem-ne. Per tant, en aquest context, rebre un regal de tanta importància, lògicament, ens mou a ser generosos amb els altres i, per tant, a regalar. Per tant, aquí sí que hi ha un fonament que és bonic. Ara, quan es perd consciència del gran regal i només es regala per tradició o per obligació, la cosa perd gràcia i pot esdevenir fins i tot obsessiva o patològica. I ja m'estalvio l'entrar amb els deliris comercials d'aquests dies i tot això que formarien part d'aquesta manipulació comercial del Nadal, deslligant-la de qualsevol fonament en el seu significat profund. De la mateixa manera, quan ens preguntem si és un temps de retrobament familiar i d'amistat, certament, perquè els grans esdeveniments, i més si tenen aquesta fondària i aquesta dimensió d'intimitat, conviden a que compartim la celebració amb els que més estimem.
Ara, esclar, quan la trobada no es fa en funció de la celebració de quelcom viscut profundament, sinó que es fa per ella mateixa, perquè toca, perquè és tradició, llavors més fàcilment surten a la superfície tensions latents que hi ha en tot col·lectiu, en tota família, i de les que tant s'ha parlat en pel·lícules, en llibres, en novel·les, i que sovint hem experimentat. Ja ho sabem que de vegades aquests retrobaments, amb tot el bon significat i amb tot el bon desig, per poc que vedem, es poden convertir en un espai de tensió. Però això hem de saber també treballar-ho, i es pot treballar en la mesura en què els que hi participen tenen viu i tenen present el sentit del que s'està fent i el que s'està celebrant. I darrera pregunta, i amb aquest últim tema, que serà una mica més llarg, que acabarem. Quin és el simbolisme actual del Nadal? Bé, ja els he dit abans que avui em sembla a mi que ens costa pensar i parlar en termes simbòlics. No en sabem gaire. I això fa que sigui necessari un cert esforç per redescobrir i fer nostres les múltiples dimensions simbòliques del Nadal. Perquè la gràcia del Nadal és que no és un símbol, és un paquet de símbols, és multisimbòlic, diguem-ne. I a més això és bonic de fer-ho. Llavors, davant d'aquest paquet de símbols és bonic poar-hi i treure'n els que ens resultin actualment més significatius. Això cadascú ho farà, cada societat ho farà, cada grup, cada col·lectiu que vulgui fer aquesta tasca o cada persona, i uns posaran més l'accent amb els uns, l'altres amb els altres. Ara, el paquet que tenim al davant i que podem redescobrir és un paquet clar i ric i així. Marcaré només tres grans paquets simbòlics. Un que m'hi extendré, els altres dos només els esmentaré. El primer paquet simbòlic és tot el que deriva de Lluc 2:14, o sigui, de la narració evangèlica del naixement de Jesús, que és un text molt bonic, molt dolç, molt senzill, i que té la virtut de que tots sabem que és un text simbòlic, que no és històric, en absolut. Aquí em sembla que ja hi ha prou consens perquè ningú ja tingui pretensions de defensar la historicitat d'aquests fets. És un text posterior a les altres parts de l'Evangeli, diguem-ne, afegit a posteriori per completar i per arrodonir i per afegir-hi tota aquesta dimensió simbòlica. I d'alguna manera és un text que, per aquestes característiques de text madur, el que fa és reflectir com veien Jesús els seus deixebles. O sigui, quan hi posen en l'Evangeli aquesta narració és perquè això els hi lliga amb com ells viuen Jesús, diguem-ne. I, per tant, ells vivien a Jesús com un do de llum de l'Altíssim, com un gest inaudit de tendresa. Els hi semblava que la nit el reconeixia i s'il·luminava, que els àngels li cantaven, que els senzills se li apropaven i que aquells que cerquen els camins del Senyor li feien ofrenes. Tot això, aquest paquet dit molt ràpid, és el que forma l'entramat simbòlic d'aquesta escena de Lluc 2:14, i simplement m'agradaria recordar amb vostès els elements clau. El primer és, això passa de nit, o sigui, no passa a ple dia, passa de nit, en una nit freda de desembre, i aquesta nit d'alguna manera ens evoca el cosmos que acostumem a veure això, com un món d'estels, com una nit fosca però plena d'estels, i és un context que ens situa en aquesta perspectiva immensa de la totalitat del cosmos, diguem-ne. Hi ha un segon element que és allà on es produeix aquest naixement, que aquí l'Evangeli el situa en una establia, altres tradicions d'algun apòcrif o d'alguna tradició popular el situen en una cova. I també en parlem nosaltres, anar a la cova, etcètera. La cova seria això. Hi ha el cosmos sencer, també hi ha la terra, la mare terra, les entranyes de la terra, que són les que generen aquest naixement inesperat i lluminós, diguem-ne. L'establia més aviat subratlla aquestes característiques de pobresa, d'austeritat, d'humilitat. No hi ha el confort de l'hostal, sinó allà on han pogut arreplegar-se.
El bou i la mula potser representarien la vida en general, el cosmos, la vida. Llavors tenim els àngels que són... Tots aquests elements, si volen, els poden començar mirant aquest quadre, perquè aquests quadres tenen la virtut de sintetitzar moltes d'aquestes coses. Els àngels, que són els desvetlladors, els conscienciadors, els portadors del missatge de pau de part de la divinitat, el que diuen els àngels, pau a la terra entre els homes que el Senyor tant estima. Per tant, és una notícia amb un doble ingredient, una proclamació de pau i un recordatori de l'amor que Déu té pels humans, per tots els humans. Aquí hi ha un problema de traduccions de vegades. Aquest passatge de l'Evangeli ha tingut traduccions diverses. Una molt tradicional era «I pau a la terra als homes de bona voluntat». Que això semblava discriminar que hi havia uns de bona voluntat i uns de mala voluntat. Sembla ser que la traducció escaient i que realment resulta il·luminadora és aquesta de pau a la terra entre els homes que el Senyor tant estima. Bé, aquests àngels, doncs, omplen la nit amb el seu cant i són imatge de l'intent de mostrar-se'ns de l'inefable, diguem-ne. Quan parlem d'un cel ple d'àngels, parlem d'un món ple d'un misteri que se'ns adreça, que ens interpel·la i que ens estima. I una manera gràfica, dintre de la dificultat d'expressar una cosa així, és dir això. El cel està ple d'àngels que ens recorden això. Llavors hi ha els pastors, sempre presents, aquests pastors que representen per una banda els senzills, els socialment marginats, els exclosos, i també els que vetllen, els que estan alerta. I ells són els primers, en aquesta doble condició de senzills i alerta, els primers a rebre el missatge aquest que porten els àngels i que ràpidament els farà anar a veure si allò que diuen els àngels és veritat i si troben la cova tal com se'ls ha anunciat i a Jesús en ella. Hi ha Josep i Maria. Josep, l'home preocupat, atabalat, desconcertat, desbordat. És bonic, alguns d'aquests quadres, ho veurem després, el representen així. Ell està, pobre, una mica que no sap ben bé què passa i on és i més aviat s'atabala. En canvi, Maria, l'Àngel ens diu que s'ho mira tot serenament i ho guarda en el seu cor. Mantén una calma que es veu també reflectida a moltes d'aquestes pintures. Llavors hi ha la figura central, que és el nen acabat de néixer, una petita, fràgil i lluminosa espurna d'esperança. Com tot infant, és una promesa de futur i, per tant, porta esperança i joia. És un infant lluminós, representació d'aquest sol que no mor, que reneix en el solstici i que sorgeix paradoxalment en el moment més fosc, a la fosca de la nit i de les entranyes de la terra. Un nadó que sovint, de vegades es representa a la menjadora, però veurem també, sovint es representa com dipositat a terra mateix i no a la menjadora. Subratllant que no només té un vincle amb el sol, sinó també amb la terra, amb el cosmos, però també amb la terra. Això l'Eliade ho comenta i ho explica bastant en aquest lligam i ho lliga a les tradicions de quan les mares parien directament a terra o altres tradicions en què l'infant al néixer se l'embolcallava i se'l dipositava a terra, etc. És un nen que, com dèiem, porta llum, porta escalfor, porta pau, porta tendresa, puresa, innocència. I tot això ens diu, ens recorda que d'alguna manera amb aquestes característiques, amb aquestes virtuts, si voleu, ens podem alliberar de la nostra manera espontània de ser, que és normalment egocèntrica i interessada, i alliberar també de la càrrega que s'ha anat acumulant damunt nostre, de disgustos, de frustracions, de ressentiments, d'ironies, d'opacitats, d'ambigüitats, de menyspreus, d'escepticismes, de passotismes, de suficiències. Aquesta imatge de l'infant d'alguna manera ens evoca la força per poder assolir aquest alliberament. És un oferiment de dir,
Si us feu com jo, si agafeu aquestes característiques, podreu alliberar-vos de tot això. Que és un missatge paral·lel al de dir comença un nou any, la Terra et comença a donar una altra toma al voltant del Sol, tornarem a fer el viatge, per tant, si voleu, podeu començar de zero, podeu tornar a fer el viatge com deixant enrere totes aquestes càrregues i començant-lo de bell nou. Jo crec que aquí hi ha un dels punts forts del Nadal i per això parlem tant que és moment de joia i d'esperança, perquè ens evoca aquesta possibilitat de descarregar-nos d'allò que ens afeixuga i d'allò que ens pesa i d'alguna manera tornar a començar. I un infant evoca això, és un nou començament, és un començament a partir de la innocència i de la tendresa i de lo més pur que hi pot haver. Per tant, l'infant ens recorda i actualitza aquesta capacitat i força de recuperar la senzillesa, la innocència, el candor i l'escalf dels infants, de fer-se com nens, de tornar a esdevenir infants, éssers nous amb la vida per davant. I jo insisteixo, em sembla que aquí ve molt d'aquest impacte. I ara pararé un moment per fer aquest repàs dels arbres i després acabarem molt ràpidament. D'alguns quadres. És curiós que la iconografia, almenys que a mi m'agrada més de Nadal, és normalment 14 i 15. El 14 amb alguns claus com Giotto, Duccio, que van fer realment una proesa que és traduir unes imatges d'una espontaneïtat i d'un vigor extraordinari, totes aquestes escenes, i el 15 que hi ha una explosió de devoció nadalenca que dona lloc a molts quadres. Aquest per mi és fundacional, aquest quadre de Giotto, en la seva simplicitat i elementalitat, els àngels a dalt, els pastors aquí al costat, el bou i la mula, el nen, la Mare de Déu i Sant Josep ja aquí preocupat, les cabres. Fixeu-vos amb el Nadal de la mare i el fill, la mare serena, amb una gran serenitat, el bou molt atent al que està passant, amb aquest ull, i fixeu-vos amb l'aura del nen Jesús, la veieu, és una aura amb una creu al mig. Sembla ser que això és tret de la tradició mitraica. O sigui, es diu que... A veure, Nadal, com recorda el Ramon Alcoverro en el seu blog, és la celebració, diguem-ne, pública i potent del Nadal és de cap al 330. Una data molt interessant, perquè el 330, o sigui, el 313 hi ha hagut l'edicte de Milà, per tant, s'ha proclamat la llibertat religiosa en el si de l'Imperi Romà i, per tant, l'Església surt en fora i pot començar a inundar, a envair l'espai públic amb les seves tradicions. I probablement el que fa en aquest moment és sincretitzar la seva narració amb altres elements de la celebració romana. Un que es diu és que el 25 de desembre se celebrava el naixement de Mitra, que era un déu vingut de Pèrsia que l'exèrcit romà havia portat i que l'invocaven, era potent en l'imperi. I, evidentment, les celebracions del solstici d'hivern. Això de Mitra és interessant perquè tenim tan poca documentació de l'època que es veu que no se sap ben bé si coses que s'atribueixen a Mitra són projeccions del cristianisme cap al mitraisme o al revés, coses que s'atribueixen a Jesús venen del mitraisme. Segurament la data aquesta és anterior i es va triar en funció de què era el dia del naixement de Mitra. Però és que aquest signe de la rodona amb la creu era el símbol del sol en la religió mitraica, diguem-ne, que feien això, un cercle daurat amb una creu a dintre de braços iguals, diguem-ne. Per tant, aquí el veiem posat i ens representa això, la lluminositat del nen ve representada per aquesta aura. Aquest també és una mica més tardà del Giotto, tots els elements, aquests àngels fantàstics a dalt, els pastors una mica sorpresos per la revelació de l'àngel, els àngels que es miren a l'escena del naixement, el bou i la mula també atentíssims al que està passant, Sant Josep continua preocupadíssim aquí baix a l'esquerra. Bé, jo dic l'esquerra, potser vosaltres el veieu a la dreta, però ja fareu la translació. Gadi, una altra imatge, aquesta més simple. Aquí també veieu un cel ple d'àngels aquí dalt
I el nen ja el comencem a veure a terra. I ara entrem ja en el 15, veieu aquestes imatges, aquesta que fins i tot molt plena de vestits, molt carregada, i mireu-vos el nen, que és com un pobre, no sé com dir-ne, prim i escanyolit, i deixat a terra, aquí, pobret, tirat a terra, al mig d'una imatge plena de vestits i de roba, amb una Mare de Déu espectacularment ben vestida, i el nen aquí, pobre, a terra. En aquesta veiem clarament aquesta lluminositat del nen. El nen està a terra, les dues components, està a terra i és lluminós. I veieu com la seva llum il·lumina el morro de la mula i del bou, la Mare de Déu. I fixeu-vos, Sant Josep continua preocupadíssim aquí, no se sap, amb el seu desconcert, diguem-ne. Fra Angelico, evidentment, també el nen a terra, també amb aquesta aura mitraica. Un altre, com el que dèiem abans, molt ben vestit tothom, i el nen, pobret, com una granoteta aquí, despulladet directament a terra. En alguns altres, llavors, hi ha una versió molt bonica, que és quan, en comptes d'estar directament a terra, està damunt del mantell de la Mare de Déu, que el mantell es posa entre la terra i el nen, suposo, o perquè no tingui tanta de fred, o perquè hi ha alguna altra simbologia que desconec. Però és bonic, ara veurem alguns d'aquests on el nen ja no està directament, sinó amb el mantell. Aquí, el de Bernat Martorell, el més nostre, no té pràcticament cap d'aquests elements. Ni el nen és lluminós, ni està a terra, ni res, però bueno, l'he posat perquè almenys un dels nostres hi sigui. Veieu aquí, ell és lluminós, del seu cap surten molts rajos i també està sobre el mantell de la Mare. Aquí també veiem tot aquest cercle de llum que en surt directament de terra. Aquí també amb el mantell. Aquí hi ha molt de mantell i el nen també ajagudet aquí a terra. Igual, els memlings. Ja el veieu, Aquí li deixen un trosset de roba, però ell ben despulladet i apa, espavila't. Igual aquí. Ell se suposa que aquesta llum era alhora escalfor i tenia aquesta potència per poder estar ben despullat aquí sense que li passés, sense que agafés fred, diguem-ne, no? Però aquest també, el contrast entre tot l'entorn ricament, aquests àngels tan ben vestits i tot això, la Mare de Déu amb un mantell extraordinari i el nen despulladet, doncs fa la seva gràcia, diguem-ne, no? Aquest ja és lluminós total. Aquí el mestre d'Àvila hi va posar els rajos a tope. Aquest no hi ha els rajos, però sí que hi ha molt clarament aquesta referència al sol, a l'aura mitraica aquesta, i el nen també està sobre el mantell. Un altre nen lluminós, preciós, molt bonic, també despulladet. En fi, veieu, un altre sobre el mantell, un altre sobre el mantell, i aquest ja serà l'últim que veurem. Aquí també li han posat una coseta al cap perquè no estigui tan ajagut i una mica de mantell, però continua en aquesta senzillesa. Molt bé. Tot aquest paquet simbòlic del naixement de Jesús s'acaba amb l'escena de... Perdó, aquests també els deixarem. Amb l'escena de l'adoració dels reis, una mica posterior. Aquests savis, que són gent de coneixement, no de poder, no són reis, són savis, que en la seva indagació i ajudats per signes celestials arriben a poder trobar el nen i fer-li els seus oferiments. Com que em sembla que vaig una mica llarg de temps, oi? Acabaré ràpidament. Només dir això, doncs, que hi ha tota aquesta simbologia rica, riquíssima al voltant de l'escena del naixement, la que es pot treure, com deia, del solstici d'hivern, ja n'hem parlat prou, i finalment hi ha tota una recàrrega, si voleu, simbòlica, que és quan formulem tot això en termes teològics, diguem-ne, no? O sigui, podem parlar del Nadal en termes com, per exemple, que Déu ha fet un regal a la humanitat en forma d'un naixement, o que Déu es regala ell mateix a la humanitat, o que Déu es fa humà, que comparteix el dolor i la joia dels humans, que d'alguna manera Déu es materialitza, se'ns apropa, neix en nosaltres,
o, dit d'una altra manera i potser més exacta, pot néixer en nosaltres si nosaltres volem. I el bonic és que aquesta irrupció de la divinitat en el nostre humil món no es fa en una figura poderosa, d'una mà potent i gran, sinó d'això, d'un infant humil, desvalgut, feble, sense llar. És aquesta peculiar manera de dir d'aquest símbol nadalenc que té una gràcia especial i que si no fos per aquesta gràcia especial no s'entendria que hagués anat perdurant a través dels segles i hagués arribat fins a nosaltres. Per acabar, aquesta potència acumulada el mantindrà i li farà viure la crisi simbòlica de la que ens parlava el Ramon al principi. Aquest és un tema que m'agradarà que després en parlem tots tres, a veure si és així. Jo més aviat aquí seria optimista. Crec que hi ha prou càrrega simbòlica i d'alta potència en tot aquest moment nadalenc com perquè això aconsegueixi sobreviure el consumisme, el racionalisme, el que sigui, i tirar endavant per moltes generacions. Gràcies. Bé, doncs, passem la paraula al doctor Francesc Torralba. Molt bé, doncs moltes gràcies. En primer lloc per la invitació, Ramon, també a venir a aquesta casa i també per tenir la possibilitat d'haver escoltat el tractament que ha fet del Nadal, del seu valor simbòlic, per altra banda amb aquestes imatges tan plàstiques de l'amic Raimon Ribera, que en certa manera ha dit moltes coses que jo de fet també tenia en el pap i que volia comunicar-vos, però que em permetrà desenvolupar-ne d'altres que havia reservat més al tinter o en un àmbit més posterior i així també tractaré de desplegar-les. També miraré de ser molt obedient i molt respectuós a les preguntes que se'ns formulaven, atès que tota la sessió d'avui està dedicada al sentit del Nadal i a la seva possibilitat de que segueixi tenint sentit en el futur. I per tant jo també em centraré en les preguntes i m'hauré de respondre-les des de la meva perspectiva personal. Jo diria que la primera afirmació que hem de fer és allò de que el Nadal es diu de moltes maneres. Saben que aquesta expressió que té com a substantiu o com a subjecte l'ésser es diu de moltes maneres i l'amor es diu de moltes maneres, doncs el Nadal també és viscut, percebut, interpretat en una societat plural, fragmentària i enormement complexa com la nostra, de moltíssimes maneres. I només que féssim una petita recerca en el nostre entorn més immediat, veuríem que les maneres com les persones interpreten què és el Nadal i com el viuen difereix molt. I no de persones cultural, ètnica, lingüísticament diferents, sinó de vegades de persones que parteixen de la mateixa llengua materna, del mateix color de pell, de la mateixa cultura, però que interpreten de maneres molt distints el que s'esdevé en aquestes dates tan senyalades. Per tant, el que s'està produint verdaderament és una fragmentació, com un calidoscopi, en què hi ha moltes diverses peces, miralls, que representen això que és avui el Nadal per molts dels ciutadans, coetanis nostres, de vegades amb els qui també compartim la mateixa taula el dia de Nadal. Les percepcions del que vivim és molt distint. Això és una constatació. I crec que és una constatació que ens ha d'ajudar a veure que no podem fer ràpides projeccions. El que per mi és el Nadal, molt probablement és molt diferent de pel que és el Nadal pel meu germà, pel meu cunyat o per la meva sogra amb la qui comparteixo la mateixa taula, la mateixa gastronomia i les mateixes Nadales a la sobretaula el mateix 25 de desembre. Això és una constatació. Llavors, un segon pas seria intentar veure si poguéssim organitzar aquests diferents fragments d'aquest mirall. Perquè aleshores veuríem que aquesta diversitat de maneres de concebre'l, de veure'l, de viure'l, de celebrar-lo, no necessàriament són excloents,
És a dir, la manera com un cristià viu el Nadal no necessàriament és excloent de com ho viu un agnòstic o com ho viu un ateu. No? Pot haver-hi circumstàncies semblants, pot haver-hi llocs comuns, que fins i tot aquell per al qual el Nadal no té una dimensió religiosa o cúltica o celebrativa, en canvi reivindica que hi hagi Nadal i que persisteixi el Nadal, tot i reivindicar doncs, un món secular, un món immanent i tot i negar l'afirmació de Déu. Però, amb tot, pot també reivindicar aquesta tradició i tot el que acompanya la tradició. La gastronomia, les Nadales, el pessebre, els reis, el tió, els regals, tota aquella constel·lació d'elements que creen un clima molt singular, que és el que vivim precisament en aquestes dates. No? Llavors, si ens atensem en aquests fragments, jo almenys veig diferents maneres d'acostar-se al Nadal. No faré judicis de valor. Expressaré com jo el visc, òbviament, he estat convidat a dir què és per a mi el Nadal. Però no faré judicis de valor, però hi ha formes de viure'l molt distintes. No hi ha dubte que per molts les festes de Nadal són una expressió, gairebé diria, orgiàstica de l'hiperconsum, per dir-ho amb l'expressió tan bonica de Gilles Lipovetsky. No? En aquestes dates es consumeix excessivament de tot. Hiperconsum, hipervelocitat, hiperproducció. Per molts és una ocasió, vendrem més, comprarem més, menjarem més. Per tant, una espècie d'ocasió per l'accés, la desmesura, la híbris, dirien els grecs. No? I, de fet, aquesta dimensió hi és, es pot constatar. Només cal veure la velocitat dels moviments dels ciutadans, com estan els magatzems i aquests paquets amb dues cames a tota velocitat que ens topem per les voravies, pels mitjans de comunicació o senzillament a l'escala de casa nostra. Per tant, per a molts, el mercat és allò que caracteritza essencialment aquests dies, l'hiperconsum, en el sentit més, diguem-ne, excessiu del terme, híbris, no? Desmesura. Hi ha una segona forma, que és el que veu en el Nadal, una espècie de recuperació de les tradicions més pròpies i genuïnes de la nostra terra. Hi ha molts elements que al llarg de l'any es van perdent, allò que en diem el procés de destradicionalització. És una expressió que utilitza un antropòleg i monjo de Montserrat, jo considero un dels meus mestres com Lluís Duc. No? Procés de destradicionalització. Moltes festes han perdut el seu significat. Tots Sants, Pasqua, la Candelera. I no obstant això, Nadal segueix sent, jo diria, un dels últims filons, una de les últimes resistències que, per a molts, segueix sent valuós un lloc de retrobament en les pròpies tradicions. I això, per molts amics agnòstics, ateus o indiferents a les institucions religioses, que volen que a casa seva es faci pessebre, que es posi l'arbre, que es cantin Nadales, que es mengi brou i carandolla, que es faci cagar el tió i que, a més, doncs, fins i tot alguns van a missa del gall. No? Per tant, entenen que el Nadal és l'ocasió per retrobar-se amb tradicions pròpies i, per tant, en certa manera, per recuperar una identitat que en un context cosmopolita, complex, enormement globalitzat, podria difuminar-se. Els mostraré un petit exemple. La metamorfosi de la festa de Tots Sants amb Halloween. No? Això s'està esdevenint. Si el gran Amades aixequés el cap, no? Amb el seu costumari català, que tinc al saló de casa meva, no? I pots veure com se celebrava Tots Sants a Folgueroles, i a Riells, i a Vic, i a Olot, i a la Cerdanya, doncs quedaria parat de veure el procés d'americanització d'una festa molt nostrada com Tots Sants. No vol dir que Nadal no hagi incorporat elements exògens, sí que n'ha incorporat, però segueix encara sent, al meu entendre, l'últim bastió
d'elements tradicionals. Molt diferent, en canvi, Setmana Santa, la gran setmana per marxar a esquiar. Manté aquest element de filó tradicional. Que ara un altre element, ho ha dit en Raimon Rivera, el Nadal per moltes persones és celebració dels vincles. En un context de vinculacions líquides, referència a Bauman és inevitable, a la taula hi ha aquelles persones que hi són sempre. Hi ha els absents, ja no hi són i els trobem a faltar, i hi ha els nous, els que han nascut. Però a la taula no hi ha qualsevol. I per tant és una espècie de possibilitat de retrobar-se en contextos on el mercat ens ha portat a viure molt lluny de casa, on l'atur ens ha portat a marxar lluny del nostre entorn, però només cal veure els aeroports avui, demà, demà passat, dilluns i dimarts especialment. Les abraçades. El lloc de retrobament familiar, de caliu familiar, que també, com ha dit molt bé Raimon Rivera, es pot produir aquestes tensions que a vegades van lligades a l'alegria de veure's, però també a assumptes pendents. Estava tentat a escriure una guia de bones pràctiques per la sobretaula de Nadal, però no l'he feta, no he tingut temps. No? Una espècie de punts d'allò que no s'ha de parlar mai en una sobretaula de Nadal per tenir la festa en pau, una expressió molt catalana. Per descomptat no parlem d'herències de Nadal i tampoc és massa partidari soc de parlar de la consulta a la sobretaula de Nadal. No soc tampoc massa partidari. Hi ha famílies molt plurals també, políticament, nacionalment, religiosament, petits grupuscles plurals, però que ens estimem profundament. O això almenys és el que jo observo a casa meva com a mínim. Després hi ha un últim que jo crec que subsisteix en aquests 4 petits fragments, n'hi ha molts més esmicolats, però hi ha el Nadal també celebratiu, hi ha el Nadal religiós. Només cal veure les esglésies, doncs, el 24 a les 12 de la nit, la missa del gall, alguns amb la canalla anàvem a la missa del pollet. Per tant, vol dir que, en certa manera, això persisteix. Per molts ciutadans de Catalunya, el Nadal és la celebració de l'encarnació de Déu. Déu s'ha fet home. I això, al meu entendre, representa un misteri i a la vegada una paradoxa. I ara m'endinsaré cap aquí. Però per moltes persones, per mi mateix, el Nadal representa la celebració de que Déu s'ha encarnat. Podia no haver-ho fet. Podia haver fet d'una altra manera, però s'ha fet present en la història. Això naturalment pressuposa 2 afirmacions que són objecte de fe. 1, que Déu és. 2, que Déu s'ha fet present en aquest nen. Ambdues són objecte de fe. Tinc amics que creuen que Déu és, però no que s'hagi encarnat. I tinc amics que creuen que ni Déu és, ni per descomptat si no és, tampoc es pot encarnar. Però en qualsevol cas aquí ja truquem al llindar de la fe. I a la taula hi ha persones que viuen el Nadal com una festa comercial i mercantil i fins i tot n'estan farts i saturats. Hi ha persones que la viuen com la connexió amb la tradició originària, com el retrobament amb els familiars o com la celebració de l'encarnació de Déu en el món. I a més no són esferes excloents. Es pot donar una i l'altra. I en molts casos ens trobem que és retrobament familiar, és celebració del fill de Déu fet home i a la vegada és també recuperar una tradició molt nostra que volem, com deia en Raimon, que les generacions noves, les noves fornades, no perdin aquest element, aquest paquet simbòlic tan summament ric i a la vegada també creatiu, que dona a pensar. Llavors jo m'endinsaré precisament en el valor simbòlic de l'infant Déu o el Déu fet nen. I per tant enllaçaria amb aquella figura que és la central d'aquests quadres de Giotto, per exemple. El nen nu, el nen nu lluminós, el nen que és Déu fet presència real en el món. Parteixo d'una afirmació. El símbol fa pensar. Aquesta famosa expressió de Paul Ricoeur.
Les symboles donnent à penser. Qualsevol símbol, religiós, no religiós, cristià, no cristià, el símbol té la capacitat de fer-nos pensar. Naturalment, si ens hi aturem i el contemplem. Si no, cap símbol fa pensar, ni de l'islam, ni de l'hinduisme, ni del budisme, ni del cristianisme. Per tant, som animals simbòlics, certament, allò de Cassirer, però per fruir d'un símbol, perquè un símbol verdaderament et faci pensar, t'obri la ment, un s'hi ha de detenir i contemplar-lo. Que és el que ens passa quan estem davant d'una icona, d'una creu, quan estem davant d'un quadre de Giotto i el contemplem. Precisament molts el que constataran és que la hiperacceleració de la nostra vida ens fa cada cop més incapaços per desxifrar el valor d'un símbol i també els significats en plural que atresora aquell símbol. I això jo ho constato també. Però el símbol fa pensar quan un s'hi atura. I jo em vull centrar en aquest símbol, el símbol de l'infant. Perquè certament és una paradoxa que quan aquesta realitat que en diem Déu es fa present al món, adopti la figura de nen, d'un infant. De fet, podria haver adoptat qualsevol altra figura, no humana, per exemple. O podria no haver-ne adoptat cap. O podria haver adoptat la figura d'un poder mundà, no? El Cèsar. I no obstant això adopta la figura d'un infant nu que no té un lloc per néixer. Hi ha de pidolar o una cova o un estable. Això, sense cap de vista, és una paradoxa. Jo que tinc com un dels meus referents a Søren Kierkegaard, quan reflexiona sobre el Nadal a l'exercitació del cristianisme, diu això és la paradoxa absoluta, no? Que el Déu omnipotent, absolut, immens, majestuós, quan es fa present en el món, adopta la figura de la màxima vulnerabilitat. Tan vulnerable que el pot trepitjar qualsevol. Escopir, humiliar, destruir, qualsevol. Això d'entrada és un símbol que dona a pensar. Però és que a més l'infant atresora unes característiques que val la pena adonar-nos, no? Un dels poetes i assagistes que ha reflexionat especialment sobre això i que en aquesta casa és un prohom és Joan Maragall, quan descriu la festa Nadal com la festa de l'infant que reneix, la possibilitat de començar de nou. Anem a veure alguns elements de l'infant. L'infant és el començament. No hi ha passat. No hi ha ferides del passat. No hi ha ressentiment. No hi ha rancor. És el començament. La idea de natalitat de Hannah Arendt, tan bonica, no? És el començament. La novetat en la història. No és la mera prolongació de pare i mare. És allò nou. I per tant representa també l'esperança. No és la mera repetició del que ja hi és. El Nadal representa la ruptura de la història com a cercle, encara que el Nadal torna cada any. Vol dir que cada any torna la possibilitat de canviar, d'esdevenir aquell nen que pot ser. Tant l'infant és allò que neix. No hi ha passat, no hi ha memòria, no hi ha rancor, no hi ha ressentiment, no hi ha ferides pendents. És la innocència. És la vulnerabilitat. És, com diu Nietzsche en el Zaratustra, un sí a la vida. Per Nietzsche l'infant és el tercer esglaó de la metamorfosi de l'esperit. De camell a lleó i de lleó a infant, havent lluitat contra el drac. Però allò que estem cridats a ser és infant. Llavors és interessant perquè, en el fons, Déu adopta la figura de l'infant i l'infant evoca tot això, però també evoca debilitat i dependència. L'infant sol no se'n surt. Necessita de la mare, de l'alletament, necessita de la cura, necessita de l'atenció, de la protecció, si no mor. És tan feble, tan heterònom, tan vulnerable.
Llavors, què ens està dient aquest símbol? Una primera lectura és el Nadal és la gran ocasió per no acabar de matar l'infant que hi ha dins nostre. És a dir, per no acabar de matar-lo. De fet, per molts dels meus estudiants, el Nadal evoca nostàlgia. Per molts adults també. L'infant és el centre en la festa de Nadal. Maragall ho diu molt bé. Perquè ells s'ho creuen tot. El naixement de Déu, el tió, els reis, és la ingenuïtat, la creença. Després vindrà l'adult, que anirà posant qüestions. Vols dir que no serà que tal vegada això és un mite? El que està dient el nen infant o l'infant Déu és tingues l'audàcia de no matar el nen que tens a dins. Qui mata el nen que porta a dins esdevé un cínic. Ja no hi ha innocència, ja no hi ha tendresa. Tot és càlcul. Que era un altre element interessant, no? Tingues el valor de demanar ajuda. Tingues el valor de reconèixer dependent, heterònom, per contraposició al valor de l'autosuficiència, del poder. Jo no necessito de ningú. La ideologia del self-made man, no? Tingues el valor de demanar ajuda. Impressionant. En un món on hem sacralitzat l'autosuficiència, l'autonomia. No? Jo crec que celebrar el Nadal és no deixar morir l'infant que porto a dins i donar-me la possibilitat de començar de nou. Això que deia també en Raimon. No? Donar-me la possibilitat de començar de nou. Un vincle, una relació, una mirada. No? Això vol dir combatre contra molts dracs, no? El racionalisme, l'ètica de l'èxit, l'ètica del poder, l'ètica de l'autosuficiència. Però l'infant atresora tot això. Ara, per què és una paradoxa el Nadal? I a la vegada un misteri, no? Perquè no hi ha dubte que el Nadal representa l'eternitat en el temps. És a dir, allò que és etern en el temps. I aquí les preguntes, no només d'un teòleg, de qualsevol creient, es multipliquen ad infinitum. Per què es fa carn? La famosa pregunta medieval, cur Deus homo? Per què Déu es fa home? Aquesta és la pregunta que està en Sant Anselm, en Sant Tomàs, en Sant Bonaventura, en el nostre immens beat Ramon Llull. Per què es fa home? Però aquesta pregunta n'atresora a la vegada una bateria de preguntes. I per què allà? I per què en aquell moment històric? I per què d'aquella manera? I després, tot un munt de preguntes respecte a com viu i com mor. Per això, endinsar-se en aquest misteri que és estar disposat a viure amb preguntes, que és l'opció, des del meu punt de vista, que va lligada al fet de ser cristià. Viure aquest misteri és afrontar que no tinc respostes concloents a aquestes preguntes. I a la vegada que estàs davant d'una paradoxa. Ja saben que quan Sant Pau a l'Aeropa, que anuncia que la paraula s'ha fet carn, pròleg de Joan 1,14, té dues reaccions en l'entorn. No? Una reacció que diuen això que diu és alogia, que ho traduïm com fora del logos, tal vegada irracional, pararracional, follia, vaja. I té l'altra reacció, no? Que això que vostè diu és una blasfèmia. Com pot ser que Déu sigui aquell nen nu sobre un terra? Escolti, s'ha begut l'enteniment, vostè. Per tant, en qualsevol cas, l'anunci públic d'aquesta afirmació en el context de l'Imperi Romà segle I té aquesta recepció. Això que vostè diu és una paradoxa. Està al costat de la doxa. I és alogia o blasfèmia. Però aquest és el cor i el fet diferencial del Nadal cristià. Després pot ser viscut amb graus d'intensitat diferent i també, lògicament, des de perspectives no cristianes, com ens passa a tantes taules el dia de Nadal. Però al meu entendre, el que hi ha en aquest símbol té molta càrrega.
I quan un s'hi acosta, veu tot allò que aquest símbol pot transformar la seva vida, no? La seva mirada. I jo crec que perdre's això és perdre's molt. Encara que només fos llegint-ho simbòlicament i no que realment va esdevenir-se. És un dels elements que pot canviar la nostra mirada sobre nosaltres mateixos i sobre els altres. Bé, fins aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, de debò, impressionant. Penso que del que s'ha dit avui hi ha moltes coses per pensar. Jo no sé si sou una mica massa optimistes. Sou gent de fe, clar. Llavors, evidentment, és a dir, jo tinc la sensació que, per dir-ho d'alguna manera, el Corte Inglés ens ha colat molts gols. I jo estic francament escandalitzat per el fet de com s'ha acceptat que, per exemple, les il·luminacions nadalenques siguin una cosa abstracta i xurrigueresca en la que no hi ha cap relació amb res. Vés a saber, tan abstracta que al final no és res. Jo estic una mica escandalitzat, evidentment, per l'analfabetisme que significa posar un caganer amb la Mare de Montserrat. És a dir, això ja no és ni blasfèmia, és estupidesa directament. Hem arribat a un nivell que, escolti, a veure, de què estem parlant exactament aquí? Jo estic una mica tocat pel tema que, clar, tinc com la sensació que hem tallat el cordó umbilical amb moltes coses. I Nadal i Halloween, evidentment Halloween, qui ens havia de dir fa 10 anys? 10 anys, que ens podíem carregar una festa que és anterior als romans, els etruscs celebraven Halloween. Ens estem posant a 3.000 anys. Perdó, Halloween, celebraven Tots Sants. No, és això, és a dir, aquesta història, és a dir, com hem arribat aquí? Com hem arribat aquí? Com hem arribat aquí? És una, diguéssim, a veure, jo tampoc vull fer un míting, i molt menys un míting conservador, és a dir, els que em coneixeu sabeu que no seré jo qui faci un míting conservador. Ara, o conservem alguna cosa o ens podem complicar la vida, És a dir, en una societat multicultural perfectament en què tot és acceptable, resulta que, a veure, ho deia abans, per imparcialitat hi ha coses que no s'haurien de fer. És a dir, a veure, algú s'imagina seriosament que posessin el Bin Laden de caganer? Algú s'imagina que posessin el profeta Mahoma de caganer? De què estem parlant? De què es pot fer amb uns i no es pot fer amb els altres? A veure, i aquí estic fent, precisament perquè no em considero, estic fent de senyor conservador, no? Perquè em sembla que hi ha unes quantes coses que o les conservem o no sabem de què parlem, no? Llavors, no sé, evidentment ara és el vostre torn, jo simplement faig aquesta reflexió en veu alta, si voleu contestar-la, i si no, doncs fem una cosa més interessant, que és donar la paraula al públic, que en última instància ens queden això, uns 10 minuts, una cosa així, si algú vol dir alguna cosa. No es tracta que fem una contraconferència, però... Un moment, sisplau, perquè això s'està gravant i si no tenim el micro no se sentirà. Jo penso que amb això del caganer no ha sigut res més que la cultura del diner. Hem fet això perquè això portaria diners i punt, i no s'han passat a pensar res més. Jo crec que, perquè si realment ho haguéssim pensat no ho haguéssim fet. Jo crec que sí. No crec que hagi anat a fer mal ni aquí ni allí. Farem aquesta figureta... Potser inclús seria pitjor això, No sé si se n'adona que potser seria inclús pitjor això. És a dir, si com a mínim haguessin anat a fer mal, sabríem a què ens enfrontem. Si resulta que només van a fer peles, és que és molt més cínic. És que suposo que estarà amb mi que avui vivim amb la cultura del diner. Això és una cosa que el doctor Torralba n'ha parlat vegades a les conferències, jo l'he escoltat amb ell. Jo crec que pocs diners hauran fet, Ai, no ho sé, hi ha gent per tot, Hi ha gent per tot. No ho sé. S'ho han vist com una cosa, un símbol de Catalunya fet que... M'ha agradat molt la conferència, doctor Torralba. Perdó, a veure, per favor, si podeu parlar al micro, si algú té alguna cosa...
Gràcies. A veure, l'evolució de petits teníem el Nadal i de lo que ara és, en realitat no és paral·lel a la pèrdua de fe. A veure, la fe, no la tradició, la fe, entesa com a creença, podia ser, com el doctor Torralba diu, hi havia diversos nivells. Avui en dia, la fe, que no té res a veure amb que sigui conservador o progressista, la fe està per damunt d'això, perquè hi ha gent progressista i gent conservadora. No, ho dic perquè, a veure, aquí sembla que figuin la gent que té fe conservadora. Hi ha gent que pot ser progressista en lo social i molt creient. I al revés. Ja en coneixem molts. Que diverses autoritats que siguin, pensin com siguin, no vol dir que hi hagi gent que no tingui fe. És evident. Aleshores, de fet, és veritat que el Nadal se celebra en totes les famílies, com heu explicat vosaltres, però jo crec que la pèrdua de tot això i els símbols d'això és simplement que ara no hi ha fe. Que els cristians som una minoria que s'ha de respectar a tothom, però és així. I el Nadal evolucionarà en funció de la fe. I si la fe desapareix i queda superreduïda, com hi ha països que és així, el Nadal quedarà com un objecte de consum i de tradició. Una cosa és el Nadal com a expressió de la fe i una altra cosa és el resto. Però és una minoria, no ens hem d'enganyar. A veure, les esglésies s'omplen la nit de Nadal per la gent que va per tradició i pels que tenen fe, però la immensa majoria passen. Jo només volia fer aquest comentari, res més. Sí, gràcies per el comentari. Jo crec que és molt atinat, és a dir, el procés de secularització que viuen les societats occidentals, secularització avançada, afecta lògicament la comprensió dels temps. Pensin, per exemple, en el valor que té avui el diumenge en relació al que podia tenir fa 50 o 100 anys. Doncs en molts casos el diumenge ha esdevingut ja una colònia del mercat. El diumenge s'ha de vendre i s'ha de comprar. I en canvi, per a molts segueix sent un temps de parada. El diumenge es para, s'examina la pròpia vida, es valora, la interpretes a la llum d'una paraula, agraeixes el que t'ha estat donat, un tipus de verbs que no conjugues habitualment durant la setmana. Doncs per molts el Nadal també perd aquest significat de celebració del Déu fet home i esdevé tradició, lligam familiar, que no són excloents en l'altre sentit. Hi ha llocs de trobada aquí. Per tant, sí, obeeix aquesta situació a un procés galopant de secularització que afecta no tot el planeta. Això ho hem de tenir en compte perquè fem molts anàlisis eurocèntrics. Ha fet una petita part del món, que en diem Europa, però és molt diferent de com és viscut i celebrat en altres llocs del món. La pregunta que sempre ens fem és si la resta del món seguirà el procés que Europa ha experimentat o bé és Europa la qui experimentarà una aturada d'aquest procés i s'obrirà de nou a la dimensió simbòlica religiosa. Però en qualsevol cas, aquest procés té lloc a una petita àrea del món. No es pot de cap manera estendre ni globalitzar. Ens quedarien dues preguntes com a molt, perquè anem una mica justos de temps. Jo voldria donar les gràcies per l'explicació que s'ha fet parlant de l'infant. I m'ha vingut al cap fa 2 o 3 anys, vaig estar al monestir de Sant Benet i una de les mongetes més velletes que està allà a l'entrada venia felicitacions. I les de l'infant i això les tenia al darrere. I diu, és que m'han dit, però només amb la cara que va fer aquella dona, em va fer pensar. I fins avui, diríem, no li he donat paraules a la cara que vaig veure. I diu, és que diu encara la gent no vol si ja l'infant comprar la postal. I jo vaig escoltar i vaig pensar, no, és veritat, les felicitacions, igual que les postaletes de la comunió, cada vegada són, no se sap massa bé què, una mica així com estranyes. Per tant, dono les gràcies d'alguna manera per actualitzar el símbol, perquè també hem de tenir en compte que jo no n'havia sentit a parlar des que era molt petita i anava a l'escola de monges. És a dir que, clar, si pensem que allò per art de màgia les noves generacions ho aniran sabent, és impossible. És a dir, els pobles, els punts de referència, jo he tornat al meu poble, que feia molts anys que no hi era,
I els punts de referència quan jo era petita eren el Pont de Pedra, eren coses que eren de pedra, com si diguéssim. I ara els nens diuen, allà on està el Mare Magnum, allà on està el Lidl, allà on està... És a dir, els punts de referència dels pobles són les grans superfícies. És a dir que, bé, penso que ha estat interessant com a mínim per fer pensar. Moltes gràcies. Comentant això d'altres parts del món, em feia pensar en Xina, un part del món on ara mateix probablement uns 40 milions van a l'església un diumenge, que és probablement bastant més que Europa Occidental. I llavors allà tenen per mi un gran avantatge en que tenen Junge, festival de comprar regals, veure la família i tot això que passa entre el 19 de gener i el 20 de febrer, més o menys, i així Nadal és per cristians un festival i em sembla que això fa el Nadal que fa Europa actualment és una mofa de cristianisme, que els cristians, si tinguessin intel·ligència, es separarien i dirien que Liberius, el patriarca de Roma, que va decretar que Nadal seria Nadal en l'any 354, em sembla que dirien els cristians de ser intel·ligents, això res, i canviar la data a altra cosa i deixar el comerç a amusar-se, a divertir-se com es fa. Té el seu punt. Té el seu punt. De fet, clar, quan per Pasqua posen les vacances a la setmana següent és fantàstic. Ja anem per aquí, això potser ens ajudarà. Amb Nadal és més difícil, però abans, quan jo era petit, veja, el dels regals anava per Reis. Nadal és després que ara s'ha mogut perquè els nens puguin jugar durant totes les vacances. Però, esclar, això sí que ha sigut una cosa, una modernitat d'aquesta, és una deformació, però era bonic que el dels regals fos només al final, diguem-ne, no? Per tant, aquí sí, hem de trobar la manera de desconnectar-ho, seria... Jo ja hi estic bastant amb aquesta idea de poder, almenys que siguin per Cap d'Any els regals, diguem-ne, i no per Nadal. No sé com dir-ho, però vull dir que... El tema del tió. Hi ha tradicions que s'estan renovant i que s'estan posant al dia. Igual que el que he dit de Tots Sants. O sigui, ara tots els nens a les escoles i tots fan panellets i tots celebren Tots Sants. Per una secció de... Jo tinc una pregunta. Fixeu-vos que cada vegada es ballen menys sardanes. Fixeu-vos que cada vegada hi ha... Sí, això és possible. Però aquí hi ha una qüestió interessant. Fixa't que, en canvi, per Nadal tothom es disfressa de catalanet. Tothom es disfressa de catalanet, és a dir, tothom necessita... diguéssim... És a dir, la simbòlica tradicional, inclús el vestuari, diguéssim, català, me l'han folcloritzat molt. Em preocupa la continuïtat cultural. Em preocupa que si perdem el lligam, diguéssim, amb coses molt profundes, perdem dimensions importants de la vida, inclús de la poesia de la vida. És possible que el tema de ser català s'hagi convertit en, no sé, una cosa excessivament massa folclòrica, també? No sé, seria portar-ho molt lluny, tota aquesta discussió, seria anar molt més enllà del que tocaria. Però, en tot cas, la qüestió del Nadal em sembla essencial precisament per això, perquè anem a una arrel molt profunda. Anem a una arrel molt profunda, i dona molt per pensar, home, a veure, estem simplificant massa les coses, estem convertint la persona només en la dimensió del comprar, i això penso que és una qüestió que val la pena plantejar-se. Inclús si no hi hagués crisi econòmica, no?
Perquè ara inclús el tema d'un cert nivell de consum té un punt d'insult, d'insult a molta gent. Penso que fa 2 anys, a davant del Corte Inglés del passeig de la Diagonal, hi havia una il·luminació que era directament una capsa de regals. Home, no sé, no posem il·luminacions cristianes i en canvi posem il·luminacions consumistes. Home, no sé. Aquí hi ha una substitució cultural que em sembla molt perillosa. Hi havia encara una pregunta. Hi ha una pregunta i, per favor, amb aquesta senyora acabaríem. Bé, una consideració, però en tot cas, si pot ser molt breu. Jo penso que això del Nadal ha vingut així a menys per falta de fe. Però la fe s'ha perdut perquè la gent sembla que tenen com més coneixement i no creuen el que els hi expliquen. Ho troben molt difícil de creure. I llavors, perquè tu preguntes i dius, per la Mare de Déu Verge, per això. Te diuen aquestes coses. I llavors aquesta falta de fe fa perdre el sentit verdader d'una part del Nadal. O sigui, la part religiosa. Sí, se celebra tot l'altre, que està molt bé, però la part religiosa de la gent jove, molt és la falta de creure tot el que l'Església ens ha anat ensenyant. Que hi ha parts del món que encara creuen molt, sí, però jo ara vaig ser una mica dolenta. Em penso que són parts una mica més, i ara no sé quina paraula fer servir, però potser m'enteneu, no? Que són com nosaltres érem els meus avis, o sigui, que creien tot allò que els explicava l'Església, i dir l'Església, perquè és així. Aleshores, aquest és el problema que hi ha actualment. I llavors tot això s'ha anat cap a una altra història, el consumisme. I bé, tu preguntes als nens què és el Nadal i diuen que és fer cagar el tió, anar a comprar, moltes llums pels carrers. La majoria no t'expliquen res més que això. I quan ho expliques, dius, sí, al col·legi ens ho va explicar la senyoreta de religió. I prou, aquí s'ha acabat tot. Vull dir, és una experiència pròpia aquesta, Vale. Molt bé. Perdoneu, Només dues paraules. S'està produint un fenomen que és la reducció o simplificació gastronòmica de les festes. La mainada pateixen un extraordinari analfabetisme simbòlic, extraordinari, oceànic, i a la vegada les festes només es comprenen en el sentit purament gastronòmic. Vostè diu, els nens fan panellets i castanyes, és veritat, però no saben què passa per Tots Sants. I els nens mengen torrons i neules, però no saben què passa. Els hi faré una confessió. Molts nens, quan se'ls pregunta què se celebra Nadal, no saben què dir. Avui hi ha molts joves a Catalunya que han deixat de creure en l'encarnació de Déu, però creuen en la reencarnació. Per tant, li diré una cosa, no és que deixin de creure, és que agafen altres creences d'altres tradicions que són tan discutibles i objecte de fe com les creences cristianes dels seus avis i les seves besàvies. Penso que hauríem d'acabar amb una paraula d'esperança, no? No sé. Tu mateix. Jo crec que per sota d'aquest Nadal que ens desagrada, consumista, marcat, és propi del cristià la virtut de l'esperança, i saber confiar en que més enllà d'aquesta closca es pot entreveure el nucli del símbol i allò que evoca. Això naturalment requereix una pedagogia, això requereix un treball, això requereix una exercitació. Els pares aquí tenim molta responsabilitat, els mestres també, per descomptat els ministres també de la paraula, els capellans, els sacerdots, però en qualsevol cas jo crec que la persona que s'acosta a la closca també veu que la closca és molt poc. És consumir, és beure, és menjar, però que s'interroga per què hi ha més enllà de la closca i vol anar al nucli, és on verdaderament es trobarà amb un misteri lluminós. I això és el que hem d'acostar a les persones, al meu entendre, a tensar-los això, que vol dir combatre la cultura de la frivolitat, de l'estupidesa, de l'excés, de la desmesura. I cadascú en la seva petita part pot contribuir a fer això. A vegades una àvia, a vegades un mestre, a vegades un pare, a vegades un cunyat et pot ajudar a dir, escolta, però hi ha alguna cosa més que això que és la closca d'aquest esdeveniment que estem ara celebrant? Jo crec que sempre hi haurà la capacitat de veure més de les aparences, però això requereix una pedagogia, una paideia, un acompanyament,
I això és el que jo crec que estem cridats a fer els que creiem que el Nadal és alguna cosa més que mercat. Molt bé, moltes gràcies. Doncs que tinguin un bon Nadal. Que tinguin un bon Nadal. Bon Nadal a tothom, sí, sí.